Temps, experiència i forma. Grafismes, geometries, colors, usos, tècniques, missatges, vivències. Disseny d'ara i d'abans, entrellaçat en el temps i entre cultures. Aquesta exposició vol fer unes reflexions sobre objectes i imatges del passat i la seva relació amb els dissenys del nostre dia a dia. Hem evolucionat molt en la manera com utilitzem l'escriptura i els seus caràcters. Dues escriptures utilitzades en la mateixa zona, a Jorba i a Igualada, distanciades per 2.200 anys. L'escrit ibèric gravat curosament amb un estilet sobre una ceràmica escriu amb lletra menuda el que potser és una dedicatòria en un context ritual o cultural. Havia de ser important perquè no tothom sabia llegir i escriure. Avui, en el cartell de la Festa Major, els caràcters s'han manipulat amb ordinador i es converteixen en un immens gràfic que sols vol expressar un soroll curt i sintètic que gairebé tothom entén. Han canviat els gustos i l'estètica. Una placa amb el nom d'un carrer de Rajoles, ornamentada amb una clàssica greca en tot el contorn i una tipografia manual d'aires artístics, tota ella distribuïda simètricament. Ben diferent d'unes plaques informatives actuals, de fosa de ferro de textura rugosa i rovellada, en contrast amb l'acer inoxidable. I de simetries, un lleuger pendent i l'escut de la ciutat partit, com una escultura. També les tipografies han canviat d'estètica i d'aquella lletra ben dibuixada de les rajoles hem passat a la llibertat expressiva en les formes de les lletres del cartell. Les empreses sempre han necessitat diferenciar-se de la competència, però la manera de fer-ho divergeix notablement. Fa 100 anys, el dibuix de les instal·lacions, les semblances heràldiques i els ornaments formaven part de la publicitat. Era el prestigi, el renom, la notorietat. Com més elaborada i més filigrana es tenia la imatge, més qualitat aparentava. Els nous símbols s'han de reconèixer ràpidament. Han de ser esquemàtics, visualment potents, perquè han de competir amb molts altres símbols. S'han d'identificar en segons, a distància, i adaptar-se a tot tipus de suport. I per això, calen formes simples, nítides i clares. L'electrònica i la digitalització han modificat la idea de complexitat. La màquina d'escriure elèctrica per fer nòmines té una complexitat principalment mecànica. El modern plotter té unes capacitats increïblement més altes i l'electrònica simplifica el nombre de components. La primera és funcionalment simple i mecànicament complexa. La segona és funcionalment complexa i mecànicament simple. Quan el disseny es decideix per la simplicitat, el material agafa tot el protagonisme.
La transparència i el reflex del vidre el fan seductor i atractiu i ens recorden la puresa i l'essencialitat. Fa 1.800 anys, un plat de vidre era un luxe, un disseny sense dibuixos ni ornaments, simple, gairebé invisible. Encaixaria bé en les noves cuines minimalistes, simples i funcionals. Tal vegada a aquells genollencs de cultura romana els hauria agradat tenir aquestes cuines. A partir de mitjans del segle XX, canvia el concepte de seure i la comoditat passa al davant. El seient prominent de cuir repujat, que obligava a posar l'esquena recta i a mantenir una postura majestàtica, infonia respecte i solemnitat. Ara es busca la relaxació. La postura despreocupada ja no és una falta de respecte. I la cadira de formes bàsiques invita al descans. També els materials es tracten d'una altra manera. Si un material pot abastar diverses funcions, no cal afegir-hi més peces ni ornaments. Forma i funció es fonen. La forma ha estat sempre important en el disseny, però de vegades es desmaterialitza. La làmpada del rebedor o del menjador és un element important. La seva presència vesteix i omple l'estança. Però més enllà de l'objecte hi ha màgia quan s'encén el llum i ens agrada ressaltar la seva subtilesa. Ara hi ha tantes maneres de fer llum que hem descobert que amagant l'objecte en formes i materials mínims, el que realment ens agrada és dissenyar la llum. L'art i el disseny representen arquetips que la cultura emmotlla i actualitza. Una escultura d'una noia vista per un home fa 100 anys i la dona vista per una dona jove avui dia. Poesia en l'escultura, humor i sarcasme en la il·lustració. La feminitat i el feminisme, és clar, no tenen la mateixa perspectiva. La publicitat ens presenta ideals en els quals emmirallar-nos. La dona moderna, alegre i desenvolta que veiem en les imatges del segle XX ja no és el model. La trobem superficial i sense interès. En les noves representacions, els conflictes i traumes volen sortir i fer-se visibles. Expressen unes realitats diferents que, temps enrere, no estaven ni tan sols esbossades. Semblen diferents, però molts objectes tenen analogies. Tant en aquest estoig de viatge, amb les eines de tocador, com en aquest organitzador de la taula de treball,
Hi ha un lloc per a cada cosa, i cada cosa és al seu lloc. Hi ha objectes que considerem més personals, més íntims, i volem que es mantinguin al seu lloc per trobar-los quan els necessitem. Organitzar i definir l'espai ha estat una tasca del disseny des de sempre. La bossa de mà, complement de moda i del vestit, és una nota definitiva d'estil. Escollir la peça adequada marca la diferència. Dues èpoques, dos conceptes. Quadrat contra rodó, ornamentat contra simplicitat. Però dos objectes valorats i desitjats pel seu disseny i pels seus acabats. Un bon disseny converteix la bossa de mà en objecte de culte i de distinció que, en el moment de la compra, mereix ser exposat, ressaltat i admirat com si estigués en un temple. Funcionalitat per sobre de tot, formes elementals i facilitat constructiva. La carmanyola africana de pell, imprescindible per arribar a llocs desassistits i inhòspits. La motxilla on posar les pertinences necessàries per a la travessia urbana. A punt per al viatge. Sempre ens ha agradat expressar la nostra identitat amb figures i penjolls, ja sigui per demanar la protecció de les forces de la natura o simplement com a ornaments. Dels amulets africans a la joieria moderna, hi ha diversitat d'intencions, distància en el temps i diferències culturals. Però les formes i els colors semblen universals i segueixen reflectint una manera de ser, una identitat. Simplificar, esquematitzar. Aquesta era la tasca de l'artista fa més de 2000 anys en realitzar un mosaic amb tessel·les, els píxels de l'antiguitat. Una simplificació que també realitza el dissenyador del cartell quan busca l'eficàcia en la comunicació, resumint i emfatitzant els trets més importants. Sobresortir d'altres semblants. Aquesta ha estat la primera preocupació de la publicitat. I quina millor manera de sobresortir que donant relleu i volum a un cartell publicitari i cridar l'atenció amb dissenys poc usuals. En aquest cas, afegint també el moviment a l'anunci amb un autòmat. O bé fent una subtil i deliciosa escultura de paper. Un relleu efímer, però efectiu.
Representar com va ser o com serà demanen les mateixes tècniques de delineació. Els dibuixos i plànols volen donar eines a la ment per poder construir o reconstruir. Per interpretar-los, la imaginació hi juga un paper important. El dibuix auster fet a ploma d'una façana hi hem anat afegint colors, fotografia i la tridimensionalitat. Ara, en els espais virtuals, hi podem entrar i interaccionar. La imaginació ja hi juga poc, són quasi reals. Malgrat la distància en el temps i l'ús per al qual van ser creats, són objectes anàlegs. Un plat de barber i una ampolla de cava. Funcions diferents i, tanmateix, solucions similars. Respiren un mateix aire. La temàtica floral dispersa i la gamma de colors. Totes les cultures aprecien les flors i cada una les reinterpreta de manera diferent. Diferents països, climes, història i tradicions han donat significats diferents al llenguatge de les flors. L'alegria modernista d'un calendari o l'aire juvenilment salvatge i les fulles estructurades i geomètriques dels cartells. Temes similars i solucions diferents. La informació ha passat a ser global. El ban del 1813 o qualsevol anunci oficial començava i s'acabava en aquell paper. Ara un anunciat a la web s'expandeix a nivell mundial, tot interconnectat amb els buscadors. L'hipertext, els vincles i els enllaços fan que qualsevol comunitat sigui accessible des de qualsevol lloc. Cadascú de nosaltres, amb el mòbil, té la possibilitat i el poder d'entrar en aquesta comunitat per expressar-se i compartir. El disseny sempre ha estat present al llarg de la història de la humanitat. Ahir, avui i demà, sempre present en les nostres vides per satisfer les necessitats de tothom de la millor manera possible. Avui, la comunitat de professionals i estudis de disseny de la Noia estan al servei de les institucions, particulars i empreses per millorar la qualitat dels productes i la qualitat de vida de les persones.